El que he volgut és jugar amb els actors, no? A partir d'una pregunta que fa molt temps que em formulo, que és què tenen d'especial els actors, què fa que una persona un dia decideixi fer aquesta feina que és tan especial, per dir-ho d'alguna manera. No? Me la formulo pensant en els actors joves, no? Quan una persona amb 18 o 20 anys un bon dia diu jo vull ser actor, però me la faig doblement quan penso què fa que una persona que en té 40, 50, 55 segueixi sent actor. No? Una feina que és inestable, que és irregular, una feina que no et garanteix que puguis omplir la nevera cada setmana a partir de l'ofici, no? Que està tan pendent també de l'opinió directa i constant del públic, no? De l'aplaudiment, del reconeixement, de la trucada, totes aquestes coses que per mi són tan inestables, jo que sóc una persona que necessito molt viure amb estabilitat, per això no sóc actor, suposo, doncs a partir de fer aquestes preguntes he intentat ordir una trama per no respondre-les, perquè seria incapaç, però si més no sí que formular-les davant del públic i compartir-les amb l'espectador per veure si al final podem deduir què és ser actor.